Avui estem celebrant el Campionat de Catalunya d'hivern. Tenim els 3 clubs més potents de Catalunya, el Bellesport, el Xaloc i el Mediterrani. Tenim molt bones marques i estem preparant el Campionat d'Espanya de comunitats. Portarem allà a la millor selecció que tenim en aquests moments i anem amb la intenció de guanyar un any més, seria la segona vegada consecutiva. Aquesta jornada és molt específica, venen els millors nedadors de cada club. Cada club porta 30-35 esportistes, el que vol dir uns 90-100 esportistes. La competició ha anat bé perquè és un campionat de Catalunya i hi ha més emoció que a la Lliga Catalana, hi ha més competència, s'ajunten els bons nedadors i llavors el nivell està més alt. Les claus són visualitzar les proves, entrenar molt fort, agafar flexibilitat i la tècnica amb la monoleta, que és bastant difícil d'aconseguir, però un cop l'has aconseguit és fàcil. Es totalmente diferente a la natación, es como ir como una sirena, vas muchísimo más rápido. Hay diferentes especialidades, hay escafandra, hay apnea y hay superficie. La escafandra es con una botella de aire en la que hay diferentes pruebas, hay 100, hay 400 y hay 800. La apnea es 25 y 50 y es sin respirar, por debajo del agua, y luego superficie es con el tubo, que hay 50, 100, 200, 400, 800 y 1500. Empecé desde pequeñita y ya me motivaron, y ponerte la monoaleta la primera vez te sientes muy rápido, es totalmente diferente. Doncs ha sigut una competició molt igualada, tant dels nivells, i ha sigut difícil. És l'esport més complet, aporta molta concentració amb el que fas, va bé per aïllar-se una mica del món, està molt bé. És la primera vegada que fem el Campionat de Catalunya d'hivern i la valoració és molt positiva, perquè és una jornada molt competitiva on tots els esportistes estan donant el màxim i han sortit molt bones marques i marques també molt prometedores de cara al final de mes que ve, que és quan disputem a finals de març el Campionat d'Espanya. És un esport minoritari, és un esport molt espectacular, somos una potència a nivell nacional, perquè els clubs que hi ha són molt competitius i hi ha una competitivitat molt gran entre nosaltres tres, però sempre des de la competitivitat sana d'intentar millorar, apoyar unes als altres. És un esport molt espectacular. Solo com veure un 50 apnea podes enganxar-te, nens que estan rozando ja els 15 segons a 50 apnea, i això nos dona una espectacularitat molt important.